Carpini, amb els següents jugadors: Pachi Ramos, Andrés Fernández, Gran Salvador, Carmelo Fabra, Joan Huerta, Santiago Naibo, Enric González, Manel Alba, Joel Caravilla, Arnau Fernández, Aaron Martínez i Jordi Díaz. Tarda. Bueno, bé, anem fent. Molt content. Però tu ja fa temps que portes nanos, eh? Sí, sí, sí. Ja fa uns 10-12 anys que sempre anem. M'agrada entrenar els petits, ho passo bé, aprenen. Clar, això, aquesta experiència que tu tens ja de jugador que has sigut i tants anys portant nanos, això deu ser, és més fàcil o més difícil? No, home, és més fàcil perquè aprens d'altres entrenadors, entrenadors que has tingut, segons entrenadors, els propis errors que tu comets, i bueno, és més fàcil, l'experiència sempre ajuda. Suposo que el resultat, amb els nanos tan petits, el resultat de futbolísticament, d'esportivament, no deu comptar. El que deu comptar és, digues, la formació d'aquests nanos. Sí, exacte. Aviam, a tothom li agrada guanyar, a tothom li agrada competir, però aviam, l'important en aquesta edat és que aprenguin, que tirin endavant, que sàpiguen jugar en equip, el companyerisme i altres factors que no són la victòria. Sí que a tothom li agrada guanyar, però no és el més important.